Pere Grau, de seguida ens van dir que sí, i bé, no cal ni presentar-lo, no? Costa, vicepresident del Parlament, un lluitador com n'hi ha pocs, i en falten molts més. I el Pere Grau, que sempre que li diem, sempre ens diu que sí, sempre ens ajuda amb tot, que és enfocat en bé. Bé, jo ja no vull perdre més temps, que ha sigut molt puntual per tenir problemes per sortir de Barcelona. I, per tant, doncs, vosaltres mateixos teniu anat dient i no fem com vulgueu. D'acord? Després farem un torn de preguntes i ja, ja ho sabrem. Gràcies per haver vingut. Molt bé. Sí? Sí? Sí. Sí? Sí? En primer lloc, donar-vos les gràcies per haver-nos convidat i a vosaltres per haver vingut un dia particularment fred. És un dia complicat avui, però veure aquesta sala tan plena és realment fabulós. Bé, al principi amb el Josep havíem plantejat la conveniència que tinguessin entre tots dos una mica una conversa en la que vosaltres aniríeu participant potser després o a mesura que creieu que vulgui fer-hi alguna intervenció que ho pugui fer. Jo, si em permeteu, jo penso que el Josep, com sempre, porta notícies fresques i recents i penso que encetar, diguem, la conversa d'avui seria molt convenient que ho fes ell per explicar-nos primer quines són les darreres novetats dels darrers dels aconteixements que venen passant tant a Espanya, per dir-ho bé, com el que està passant també a Europa. Després potser parlarem una mica també del que passa a Catalunya. Però hi ha dos focus particularment calents en aquest moment. Un és Europa, l'altre és també alguna cosa que està passant per Madrid i que més o menys comentar, i potser després acabem parlant que també tocarà el que està passant o el que no està passant a Catalunya. Josep, comences? Per on comencem? O per on comences? Bé, gràcies per ser-hi. Crec que d'aquests actes el que més m'agrada i el que més em queda és el caliu, no? Que podem fer amb el fred que fa i amb el fred polític que tenim al país, amb l'onada de fred polític que patim també una mica. Ens sentim bé? Per darrere ens sentiu bé? Sí, sí. Perfecte. Per tant, la conversa sempre és el que més m'interessa, perquè jo, encara que a vegades la gent només faci preguntes, la gent sempre explica coses, però a vegades inclús, encara que només faci preguntes, a mi ja em serveix també per pensar més, per saber més, per tenir, diguéssim, la informació del que preocupa la gent i del que està pensant la gent cada moment. Per tant, després, un plaer tenir la reunió de la conversa, diguéssim, a tothom. Jo crec que la notícia avui som l'1 de març, per tant, fa un mes que en Llarena va guanyar i encara no ha fet res. És que, de fet, no han resolt el recurs. L'última notícia que vaig sentir, que em va arribar del tema de Llarena i de tot això, era que esperaria que la sala d'apel·lacions resolgués el recurs contra la seva decisió a poder emetre noves ordres i tot això. Clar, i ahir ho comentava amb un company que no és gaire conegut, però que és el que fa tota la feina, i dèiem, clar, si en Llarena ha d'esperar que la sala superior, la sala d'apel·lacions, confirmi les decisions que ell ha pres sobre el tema de les euroordres abans de fer res, potser que resolgui perquè puguen recórrer a la sala d'apel·lacions, no? Perquè, clar, si ha d'esperar que dictin un recurs que encara no s'ha presentat,
És com una mica estrany tot plegat. Vull dir que la cosa és que ara està a la seva taula, la cosa està aturada perquè ell ho té aturat, no està esperant a ningú més, ha fet córrer la brama de que esperaria que resolguessin els seus superiors, però encara no us ha enviat l'expedient, ni sembla que tingui pressa per enviar-los, i per tant el que està clar és que és ell que no té pressa, no? No, és que tampoc sap per on sortir-ne. És que jo quan em varen preguntar, perquè clar, a veure, les notícies aquell dia, el dia 31 de gener, quan va sortir la sentència de Luxemburg, era tot bastant curiós, no? Perquè tothom, va ser el comentari més general que vaig sentir, era de dir, això és com el dia de les eleccions, com la nit de les eleccions, que tothom ha guanyat. I sembla que tothom ha guanyat aquí, no? Com pot ser que tothom hagi guanyat? I jo, la meva resposta va ser, dic que la nit de les eleccions tothom ha guanyat, però que l'endemà fa sumes i restes i només un pot fer govern. Sí, però i per tant, un mes després, tots han fet sumes i restes i no hi ha euroordres. El tenís una mica tot això, Josep, és que la primera informació que va rebre la gent, pels nostres mitjans, sí. És que havia guanyat l'Areta. Sí. I això és un tema que també haurem d'analitzar algun moment, perquè els anàlisis que estan fent la nostra premsa i els nostres mitjans de comunicació en tot el que està passant, potser que també comencem a reflexionar. Comencem a redefinir què és nostre i què no. Sí. El que està clar és que Llarena està en aquest moment en una situació molt compromesa. Jo diria que des del punt de vista professional, perquè realment no té sortida. No té sortida. Vull dir, el Josep va fer unes quantes piulades molt aclaridores del contingut de la sentència, i és que la sentència és demolidora. O sigui, no els permet cap mena de marge per poder fer absolutament res. És més, està marcant el camí perquè després el Tribunal de Justícia de la Unió Europea reconegui la vulneració dels drets fonamentals. Però bé, això sí que... Sí, ja vas bé. Jo crec que després hem de fer el salt, no? Sempre hi ha algú que ens pregunta, bueno, i això per la independència, de què ens serveix? I per tant, aquesta pregunta ja la respondré, perquè aquesta és la més important. Jo aquí, en tots els casos, en tots, i aquí m'incloc en primera persona, les batalles judicials o els judicis no han de tenir res a veure amb nosaltres concretament, sinó tenen alguna cosa a veure amb el país. I que allò que es fa en un jutjat o passa en un jutjat és important o és bo o no en funció del que representa pel país, per la lluita del nostre moviment. Batalles personals no n'hauríem de fer qüestió ni hauríem de distreure'ns amb elles, no? Per tant, tota la qüestió, evidentment, clar, aquí hem dit, oh, l'extradició del Lluís Puig, l'extradició del president Puigdemont. Clar, aquí tot això, per què és important? Perquè la lluita que vàrem començar, no? Tothom té una data diferent, el 2009, el 2010, el 2012, tota l'embranzida que vàrem agafar cap a l'octubre va arribar a un punt resolutiu, no es va acabar, es va deixar a mitges, i podem discutir molt si va ser culpa d'uns o si va ser culpa dels altres, si van enganyar-nos, si va ser tot un desastre, si no ho hauríem d'haver fet. Tot això a mi m'importa molt poc. A mi el que m'importa és que si no som independents és perquè no vàrem acabar la feina, perquè no vàrem continuar pel camí que anàvem, no és perquè anàssim pel camí equivocat, sinó és perquè ens vàrem aturar pel camí que anàvem, que és molt diferent, i que per tant qualsevol intent de canviar el camí o canviar la ruta o canviar la locomotora o canviar el tren o canviar la via és un error, per tant el camí és el que teníem i el que hem de fer és trobar la benzina, diguéssim, per continuar el viatge. I el que hem vist després, els últims 5 anys, és que la via interna,
la via de batallar contra la repressió en els tribunals espanyols, la via de negociar amb els polítics de Madrid, la via de intentar trobar una sortida política al nostre moviment dins les fronteres de l'estat espanyol, ha demostrat exactament tot el que pot aconseguir. En aquests últims 5 anys, jo crec que ara ja no queda res per clarificar, i Espanya ara mateix només els preocupa una cosa, quan hi tornarem, que és com podran respondre ells quan hi tornem, perquè la qüestió és que en aquests moments estan més convençuts ells que nosaltres que hi tornarem, i això no en tingueu cap dubte. Ells en el 2017 es varen espantar més del que alguns aquí pretenien espantar-los, i ara mateix estan més convençuts que nosaltres mateixos que hi tornarem. I la baralla que tenen entre ells és com respondran, o la preocupació que tenen és com respondran. I fixeu-vos que jo, fins i tot, jo ho he dit perquè ho crec i ho puc raonar, ells ara mateix, aquí estan tothom molt obsessionat en que si ara es reforma el Codi Penal perquè es pugui tornar a presentar fulano a les eleccions, perquè li aixequin l'inhabilitació a Mancano, perquè aquell pugui tornar de l'exili, tot això no es preocupa. A ells els preocupa zero. Només els preocupa els d'aquí. A Madrid, tota la gent que ha passat per la presó està amortitzada. No els hi fa por ningú que ha passat per la presó. I diria que l'exili, amb l'ajuda dels que estan aquí, també el veuen bastant amortitzat, en el sentit que ara mateix, com que el país d'alguna manera s'ha desentès de tot plegat, no? Tampoc els hi fa por especialment l'exili. Jo som dels que crec que a dia d'avui no tocaria res. El govern espanyol especialment ara mateix no canvia res de com estan les coses. Quan en Pedro Sánchez ve a triomfar a Barcelona i li ensenyen a Macron les seves possessions, està dient no em podrien anar millor les coses. És a dir, què podria passar que millorés les coses per en Pedro Sánchez? Res. Hi ha dues coses que potser val la pena analitzar des del punt de vista estrictament polític, i ja no l'entrem, diguem, deixem el tema judicial i tots aquests enredos, perquè la independència no l'aconseguirem als jutjats, eh? Els jutjats és un prisma de defensa que tenim, que ens hem de defensar, i hem de procurar atacar-los allà on puguem, però no és els jutjats on aconseguirem la independència. El que sí que sé és, com deia el Josep, ells estan absolutament convençuts que nosaltres hi tornarem, i que hi tornarem amb tanta o més embranzida que la que vam tornar la darrera vegada que ho vam trobar. I fixeu-vos que ha sigut el propi Marchena que va fer unes declaracions extretes d'una resolució que ell va emetre d'una interlocutòria en el que, criticant l'operació de modificació del Codi Penal, venia a dir, de fet ho deia literalment, escolteu, si torna a passar amb aquesta despenalització de la sedició, si torna a passar un fet com el que va passar, no tindrem manera d'empresonar-los, de perseguir-los. I concretament deia, si torna a haver-hi un intent de separació sense violència, no els podrem processar. Això només vol dir una cosa, que van prevaricar quan van utilitzar el mecanisme que van utilitzar, perquè saben que no hi va haver violència. I el tipus pel qual van ser condemnats van ser per l'existent, van justificar, van forçar a la interpretació del que era violència, i van dir que com que hi havia hagut violència, se'ls havia de condemnar, i de fet els van condemnar. Ara, amb aquesta modificació, el propi Marchena es pregunta, escolteu, i ara com ho farem per condemnar-los, per fer la marranada que van fer una altra vegada? Per tant, això que deia el Josep és molt important. Ells sí que estan convençuts que hi tornarem. El que passa és que ens han desactivat tant els mecanismes interiors que, tot i que ells saben que la gent està per la labor de tornar-hi,
sí que saben també que són com una oca sense cap. I això és el que costarà menys. Perquè quan s'arriba a una situació de conflicte com la que hem arribat nosaltres, i hem estat en una situació de conflicte, i estem en una situació de conflicte, no és armat, però és un conflicte. Arriba un moment que nosaltres ens fan perdre tots plegats la idea de cap a on anem i què és el que perseguim. I ens confonem d'objectiu. L'objectiu no és defensar els nostres soldats ni els nostres generals. L'objectiu és aconseguir la independència. Sobretot els caiguts. Exacte. Quan un cau, el company o la companya del costat agafa el fusell i segueix endavant. I això és en el que ens hem de fixar. Ja els hi farem un homenatge, els hi farem monuments i places i reconeixements i medalles quan ho haguem aconseguit. Però no ens distreguem tant en fer homenatges i fer reconeixements als caiguts, que estan caiguts. Busquem-ne de nous. Ajudem a sortir nous lideratges, noves maneres d'aconseguir l'enfrontament, que és el que els posa nerviosos. Aquesta és la nostra feina. Aquí és on hauríem de perdre el temps, tots nosaltres. I seguint el fil, és a dir, la part que té relació amb tot això és el tema de l'exili, que és la fuita d'aigua que té. És a dir, ells donen per amortitzats tots els líders del 2017, però tenen un problema molt seriós, que és l'exili. Perquè, i ara amb la sentència del Tribunal de Justícia encara més, ells han guanyat dins, en la repressió interior han guanyat, i ho tenen, és que ho tenen, diguéssim, encefat. És a dir, ahir una altra xerrada va sortir el tema i ho comentàvem, és a dir, tu quan has agafat uns hostatges, has cobrat el rescat per alliberar aquests hostatges, per tant, aquests que han pagat per sortir, han pagat per sortir lliures, no tornaran a fer res. Ja saps que aquests han pagat el rescat i faran bondat. I el que saps és que això t'ha funcionat. I què fas? Doncs, com que la jugada t'ha sortit bé, poses en marxa la maquinària per la següent ronda d'hostatges. Si fa falta. És a dir, sempre has de tenir, no? Ara tenen tota la causa del jutjat número 13, del Lluís Salvador, Josep Maria Jové, la nova ronda d'hostatges, que, com que la primera ja s'ha vist com funcionava, és vots gratis pel PSOE, i si mai fa falta, quan arribi el cas, ja trobarem la manera d'alliberar els hostatges, però de moment anem pagant per avançat. El problema amb Espanya és pagar per avançat sempre. I ara els polítics que estan governant ara mateix a Catalunya estan pagant per avançat el rescat del seu futur segrest. És a dir, ja estan rendits perquè els donin el següent indult. Estan pagant el rescat del seu futur segrest. I aquest és el cercle viciós en el que està la política catalana. Que, clar, tota l'esperança que tenen de romandre lliures és que en Pedro Sánchez estigui a Madrid, perquè com que no guanyen res a nivell de tribunals i les reformes del Codi Penal no serveixen per res, l'únic que els pot garantir... L'únic que els manté l'esperança de no acabar a les mans de Marchena és els indults que els puguin prometre. Hi ha una cosa, és un exercici molt sa, abans parlaves dels nostres mitjans de comunicació, que hauríem de definir bé quins són els nostres i quins no, però a mi m'agrada llegir els mitjans de comunicació de l'enemic. Els mitjans de comunicació de l'enemic són molt importants de llegir-los i entendre'ls el que volen dir. Això que jo estic explicant ara, que s'està pagant, que l'Esquerra Republicana, per posar-li noms, que són els que tenen el governat de la Generalitat, el que estan fent ara és pagar el preu del futur indult pel qual el segrestin. Això no m'ho he inventat jo, això ho he llegit a La Vanguardia. Per tant, llegiu La Vanguardia per saber el que pensa l'enemic. Perquè ho expliquen, el bo és que ho expliquen amb totes les lletres. I per tant, a mi m'agrada explicar les coses i mai, normalment,
m'he inventat les coses quan les dic, sinó que tinc alguna referència per justificar el que dic. Tot això, el problema, és a dir, fins i tot, encara que l'exili, ells ara mateix no perceben que sigui una amenaça, però el govern espanyol ara mateix, jo ho record perquè a més va ser transparent com l'aigua clara, el dia que Ana Clara Ponsatí es va plantar a la frontera i va creuar, i es va fer una foto en el costat del sud de la frontera, els hi va agafar un cobriment a tots. I tu dius, però escolta'm, però no éreu vosaltres que volíeu empresonar els exiliats, que volíeu caçar els exiliats a tancar-los a la presó? Per què us poseu tan nerviosos quan ve aquí ella i es planta en aquest costat de la frontera? I clar, l'únic que tu penses és que en realitat no volen tancar-los a la presó, sinó que el que volen és que desapareguin per allà i que no tornin de cap manera, perquè ara mateix, si els exiliats tornen lliures, malament, i si tornen empresonats, també, perquè ara tenen el millor de tots els mons, que tenen tothom obedient, tothom a creure i tothom a fer bondat, però no necessiten tenir ningú tancat a la presó, perquè clar, a veure, si el dia 1 de juliol, quan a Pedro Sánchez li passin el testimoni de la presidència de la Unió Europea, resulta que a Espanya hi ha presos polítics, escolti'm, això no queda bé. I si tothom està ara mateix fent bondat i obeint i no fent res de mal, la situació és ideal. La repressió més eficaç és la que no s'ha de fer servir. El que passa és que se'ls estan escapant coses i nosaltres no som capaços d'aprofitar-les. Absolutament. L'opinió pública europea és demolidora en relació a l'opinió que en té d'Espanya i el seu funcionament. I cada dia els donen arguments que nosaltres no som capaços ni tan sols de valorar. Ja no parlo només de l'espectacle que hi va haver ahir al Parlament Europeu en relació a la llengua i la Dolors Montserrat i tot aquest invent, que és tan ridícul, que els hi ha anat en contra. Vull dir, no cal que fem gaire cosa perquè la gent d'Europa se n'adongui de quina classe de polítics i quina mena de problemàtica ens estem... quina persecució hi ha. Però tot això que estan fent ho vull lligar amb el dichós tema del GOI, d'un grup objectivament identificat. Aquesta és una cosa que ens ha de donar a la llarga, ens donarà molt de joc i que realment pot ser útil per posar les coses en el seu lloc i perquè d'alguna manera, des del punt de vista jurisdiccional, les sentències que es dictin tant als dos tribunals de Luxemburg com al d'Estrasburg, d'alguna manera ens donin ales i ens donin alegries. Però només ens donaran alegries, no ens donaran efectivitat de res, perquè la capacitat de reacció que té Espanya davant d'aquests pronunciaments que pugui fer és molt gran. I per tant, això que ha encetat el TJUE amb el grup objectivament identificable, que per altra banda és una feina que ja s'està fent des del propi Tribunal d'Estrasburg, perquè el Tribunal d'Estrasburg ha agrupat totes les causes dels catalans en una mena de sac, en una carpeta única, un grup concret. Exacte. Per tant, aquesta identificació a nivell jurídic del que és un grup objectivament identificable, ja ho està fent el propi Tribunal d'Estrasburg. El que passa és que aquí ens trobem amb que, una mica també pel que deia el Josep, els nostres mitjans de comunicació, que no sabem exactament quins són, no són capaços, i tampoc els nostres polítics, no són capaços de dirigir els seus míssils cap als llocs correctes. Cada dia a Espanya estan havent-hi informacions de casos escandalosos, ja no de temes econòmics i de temes de malversació, sinó de temes d'espionatge, de temes de control, de temes de... I aquí no passa res. El govern d'Espanya és captiu del seu propi sistema. I nosaltres, quan dic nosaltres, dic els nostres governants, estan ajudant a mantindre's aquest govern espanyol perquè pensen que val més
que els que estan governant ara comptin amb el nostre recolzament, que no pas deixar-los totalment en mans dels que ens dispararien. Aquesta és una discussió de caràcter polític, però que d'alguna manera està al carrer, i potser l'hem de començar a traslladar al carrer. De què ens serveix que s'estigui recolzant el PSOE en el govern d'Espanya? Ens aniria millor si el PP i Vox governessin? Quin profit n'estem traient a nivell de competències, a nivell de gestió, d'enfortiment de la pròpia autonomia se n'està traient? Absolutament cap. Sabeu quants fa anys, quan hi havia un govern autonòmic a Catalunya, diàriament, setmanalment, es presentaven recursos d'inconstitucionalitat contra disposicions espanyoles per a invasió de les competències de la Generalitat? Sabeu quants anys fa que la Generalitat no presenta cap recurs per laminació de competències de les moltes que cada dia s'estan produint? El govern de la Generalitat no està defensant ni tan sols la seva pròpia autonomia. Això què vol dir? Bueno, el que explicava el Josep, d'alguna manera estem, perquè encara que ho facin alguns en nom nostre, en realitat ho estem fent tots. Estem pagant un preu per la llibertat dels nostres representants i de la gent que tenen a punt d'engarjolar. S'havia parlat de desjudicialització, que baixaria la guàrdia. La Fiscalia està més agressiva que mai en tots els àmbits, en tots els ordres, no solament entre ells. Entre ells me refereixo entre els polítics. També entre tota la canalla aquesta que estem intentant defensar i que ens les han processat com a conseqüència de les protestes, tant des de la sentència com del Pablo Gasell, en fi, qualsevol. I a més encara ho han agreujat i s'han assegurat que ens seguiran reprimint, modificant el Codi Penal de la manera que van modificar, perquè ens han vengut que han tret el delicte de sedició, que han manegat el tema de la corrupció econòmica i totes aquestes coses, amb la finalitat que el Grinyan no el pugui treure de la presó el més aviat possible i no tingui que entrar. Però hi ha un tema que és molt greu i que forma part del conjunt repressiu de tot l'Estat, que és l'agreujament del delicte de desordres. Ara el delicte de desordres només hi havia un tipus únic, que anava d'un a 6 anys. I bé, doncs a partir d'aquesta modificació s'ha produït una modificació en què han establert un tipus agreujat, que si bé el tipus màxim, la pena màxima de 6 anys l'han baixat a 5, la mínima d'un l'han pujat a 3. Això què vol dir? I quines condicions s'han de donar perquè s'apliqui aquest article del Codi Penal? Doncs que aquell que se sent violentat o se sent agredit o intimidat, doncs valori que aquell grup que s'ha manifestat, doncs això pot generar un greu problema d'ordre públic. I això qui ho determina? Si hi ha risc o no hi ha risc? Els jutges, els Mossos, els fiscals i la policia espanyola quan intervé. D'acord? Per tant, estem deixant en mans de tots aquests col·lectius la decisió de si empresonen o no empresonen. Empresonen, no processen, empresonen, perquè la pena mínima serà 3 anys i aquí no hi ha remissió de condemna, te'n vas a la presó, a la nostra canalla. Quan, alguna vegada ho he dit, m'ho heu sentit a dir, quan els taxistes tallen la ronda de dalt i cremen pneumàtics i estan 5 hores tallant la ronda de dalt, doncs li aplicaran el tipus lleu, el dret a protesta. Quan hi hagi dos crios que moguin a la Diagonal un contenidor, li aplicaran el tipus greujat. Per què? Perquè són independentistes. Això és el que ha permès aquesta modificació del Codi Penal. Per tant, estem davant d'això. Deixem-nos estar. El govern del PSOE, la seva màxima aspiració en aquest moment és esperar guanyar les properes eleccions a Catalunya per poder convocar eleccions d'Espanya. El Pedro Sánchez no convocarà eleccions d'Espanya fins que l'Illa sigui president de la Generalitat. És l'única carta de presentació que té per guanyar les eleccions d'Espanya. I aquí qui l'està ajudant perquè Illa sigui president de la Generalitat? No sé si respondre-vos. Ara, continuant el que tu deies, que ho hem comentat una vegada i estem d'acord,
que el, tot el tema dels desordres públics i dels represaliats, no? Els milers de represaliats que tenim, el jovent de les comunicacions i tal, l'altre dia van dictar sentència contra el 7 del 30 de gener. És a dir, 5 anys després va sortir la sentència de, dels fets del 30 de gener al parc de la Ciutadella, i en aquest cas els van absoldre de desordres públics. Venien acusats de desordres públics i els van absoldre. Jo vaig, vaig tenir ocasió, perquè em van citar a testimoni, d'anar a explicar el que havia passat el 30 de gener, sobretot per defensar la, la tesi de que no hi havia hagut desordres públics. I jo als jutges els hi vaig entendre, els hi vaig voler explicar perquè ho entenguessin el més fàcil possible. Jo els hi vaig dir, miri, jo en aquell moment, quan va passar tot això, jo estava en funcions de president del Parlament, perquè el president havia desconvocat el pla d'investidura i havia fet el cap. Jo em vaig quedar allà i vaig parlar amb els Mossos i els hi vaig dir, aquests senyors que es manifesten a favor del Parlament, en contra dels que manen amb el 155. Per tant, no amenacen el Parlament, els que amenacen el Parlament són vostès, els policies. No, la gent no amenaça el Parlament. I això ho vaig explicar al tribunal, que aquesta gent es manifestava a favor del Parlament. No estava fent cap desordre públic des del punt de vista democràtic, des del punt de vista de la pau pública, que evidentment ara que els podien haver acusat de pressionar el Parlament. Sí, clar, però supos que no els havien queixat massa que prengués la màxima autoritat del Parlament quan això va passar i digués, no, aquests eren els nostres, no venien en contra del Parlament. En tot cas, això ho dic perquè els varen tots, els demanaven penes importants i al final varen quedar tots en penes que no han de complir, en penes i, que no han d'entrar a presó. I jo, i això és el que deia, crec que estem d'acord, he arribat a la conclusió, i cada vegada és més certesa, que ara mateix no volen ningú a la presó, ells. Ells no volen ningú a la presó perquè ja estan bé com estan. Si tothom obeeix i tothom fa bondat sense tancar ningú a la presó, és infinitament millor que tancar gent a la presó. Sí, però no estan deixant de fer xantatges. No, no, estan estirant el xiclet per mirar d'arribar a acords, on te baixis els pantalons, que tenim un cas, que no anirà a la presó, si demana per als arros. Sí, sí. I l'altre dia, el que va passar a Lleida, que vaig trobar que era absolutament grotesc, que varen absoldre, és a dir, l'audiència de Lleida va absoldre a uns senyors que s'havien confessat culpables i havien acceptat la pena. I els van absoldre. Vull dir que és gros això, eh? El punt que hem arribat que ens tenen, diguéssim, tan collats que al final la gent està acceptant penes que després no calia. Però sí que és veritat que jo crec que el sentiment general és que ells volen la repressió com a amenaça i estirar el xiclet tant com puguin de l'amenaça de que ens tancaran a la presó tot el jovent aquest. Anys i anys, no? Molts d'ells, clar, 5 anys, 4 anys, que estan pendents de sentència, pendents de si els hi baixaran o no els la pena. Clar, tota aquesta gent ja la tens segrestada sense necessitat, la tens mentalment segrestada i desactivada sense necessitat de tenir-la tancada a la presó. Seria molt més costós tenir-los a la presó, perquè l'Estat ja va veure com, quan, només quan van tancar en Pablo Hasél, la que es va organitzar als carrers. I per tant, si ara tanques dos joves, cinc joves, set joves, o sigui, podríem tenir molts de joves a la presó, però jo he arribat a la conclusió de que els volen tenir amenaçats d'anar a la presó, no els volen tenir a la presó. Bueno, és una mica això de l'autocensura, no? De la mateixa manera que te fan molts periodistes, no? Els fan tindre por de dir segons què i d'explicar segons què, i ells mateixos es retenen a l'hora d'expressar-se. Jo ho he pensat alguna vegada, no ho he dit gaire en públic ni he fet gaire d'això, però alguna vegada ho he pensat, que si jo ara fos un jove d'aquestos de 20 anys que té un cas d'aquestos, que segons com, en comptes d'estar 5 o 6 anys o 7 o 8 esperant una sentència ferma a veure què passava en la meva vida, segons com preferiria estar 9 mesos a la presó ara, que no estar 5 o 6 anys pendent de si he d'anar o no he d'anar, i a la presó, bueno, ningú li agrada estar-hi, però pots aprofitar el temps, també, eh? La gent,
Bueno, la gent, diguéssim, que aprofita el temps de la presó, sol estudiar, sol treure's una carrera, sol treure's un títol, escolta, un jove de 20 anys i cal altra feina que jo. Ara estic penalitzant una mica, però estic parlant per mi, jo sóc el primer que dic, si fos jo, dic, segons com, estic més estar 6 mesos a la presó que 6 anys pendent de si puc anar o no hi puc anar. Vull dir que el que vull dir... No, estic dient que no ens segrestin amb la por d'anar a la presó, perquè els insubmisos, que també eren canalla, els insubmisos d'aquest país, que n'hi va haver 15.000, que ara estan escandalitzats, que hi ha 4.000 represaliats, 4.000 represaliats de tots els gèneres i totes les edats, i en aquell moment eren 15.000 només de mascles de 20 anys. Per tant, eren molts més els represaliats, proporcionalment. Numèricament i quantitativament, encara més. Per tant, i en aquell moment la gent no tenia por a la presó. Aquest jovent, escolta'm, se'n anava davant el jutge i li deia, vostè em vol tancar la presó, tanca. Passa res. I vostè pot fer el que vulgui, inclòs tancar-me la presó. El que no aconseguirà és que faci servei militar. Ara, vostè decideix. Era un jovent valent, un jovent que no estava mediatitzat per la amenaça de presó, sinó que va entendre la potència política. És a dir, això és pràcticament la bomba atòmica. És a dir, tu posar 15.000 joves de 20 anys desfilant per davant dels jutges dient, miri, escolti'm, jo no renuncio als meus principis, vostè faci el que vulgui. Això és una bomba atòmica políticament. Veus una mica en el procés que va haver al Tribunal Suprem, l'únic acte d'aquests, de desobediència clara, ferma i decidida amb una potència extraordinària, va ser el d'Antonio Baños. Quan el Marchena li diu, escolti, vostè ha de declarar, no? Oiga, usted no puede. Sí que puedo. Punto. Bé, bueno, i ara potser comencem per aquesta banda. Sí, sí. Ara ja hem repassat una mica per damunt coses de situacions dels procediments i de la situació dels exiliats i dels jueus i dels marxenes i dels llarenes i tota aquesta gent. Ara potser l'important i el que hauríem de començar una altra vegada a parlar és l'escalfament sobre la capacitat de la gent de reaccionar davant de tot això. Perquè ens tenen estabornits i ens tenen embadocats mirant judicis per la tele i ens tenen, que són molt importants, però mentre fem això no fem altres coses. I aleshores pensem, o jo penso almenys, que potser hem de començar a mirar-nos-ho tot això d'una altra manera. Bé, ells tenen l'amenaça de la presó. És a dir, per aturar-nos, per aturar, per fer que hi hagués aquest descarrilament del tren el 2017 i perquè després no hagi tornat les coses a relaxar-se, tenen l'amenaça de la presó. És a dir, l'únic que tenen és l'amenaça de la presó. Si trobam la manera de desactivar l'amenaça de la presó, no tenen res més. És que no tenen res més. I com es desactiva l'amenaça de la presó? Convertint-la en una arma nostra. Convertint la presó en una arma nostra. I no estic dient ara cap preparitat, estic dient el que deien els joves fa 20 anys, fa 30 anys, amb la insubmissió. És a dir, la insubmissió consistia exactament en fer de la presó una arma en contra de l'Estat, en contra dels principis militaristes, en contra de l'opressió nacional, perquè evidentment molts insubmisos eren independentistes, i que quan tu el que fas és donar-li la volta, és dir-li, mira, la presó no em fa por, i si em tanques a la presó, no m'ho tindràs tu. Això és com tu converteixes la presó en una arma favorable a tu. I després això lliga amb el que dèiem abans. Si la principal arma que tenen ells, que han fet servir els últims anys per aturar-nos, és la presó, nosaltres tenim dues maneres de contrarrestar-ho. És
fer que la presó sigui un bumerang, que es converteixi en una arma nostra contra ells, i tenim l'altre que ja l'hem comentat, que és l'exili. Que és que l'exili és, diguéssim, descarregar una cuba d'aigua dins del polvorí, diguéssim, no? Esmullar tota la pólvora. L'exili, escolta'm, vostè vagi enviant míssils cap a l'exili que no passen dels Pirineus. No, tots s'estavellen contra els Pirineus els míssils que vostè envia cap a Europa. I per tant, aquesta és la por que té l'Estat. Ara estan obsessionats en que la repressió sigui efectiva. En moment que, podem desactivar la repressió, una, perquè li plantem cara i no ens fa por, i dos, perquè tenim l'exili també com a santuari, perquè al final, a veure, jo estic d'acord, no volem màrtirs i tothom a la presó. O sigui, qui vulgui anar a la presó com una forma de lluita, és una forma de lluita molt eficaç, i qui no pugui permetre's estar a la presó, com la Marta Rovira, que ho va dir amb aquestes paraules, és que se'n vagi a Suïssa i comenci una nova vida i no vagi a la presó, que no hi anirà. Per tant, no cal, no estic dient que hem d'anar tots a la presó, no? Estic dient que la presó no ens ha de fer por i que tenim dues alternatives. Si ens hi tanquen, treure'ns la cadena de la presó i si no hi volem anar, anar a l'exili. I sobretot que no ens aturi, perquè ja s'ha vist, no n'hi ha molts exemples, però sí que hi ha alguns exemples de que tu quan et plantes, i això sobretot érem els insubmisos, tu quan et plantes davant un jutge i li dius, saps què, fes el que vulguis, si em vols condemnar, condemna'm, si em vols absoldre, doncs et tindré el mateix respecte que si em condemnes. I jo no canviaré, és a dir, tu podràs fer-me la meva vida qualsevol cosa, però no podràs fer-me canviar d'idea, no podràs fer-me obeir els mandats, no? Això que diu, això que deies d'en Baños, vostè no pot, dic, sí que puc, eh? És que vostè no pot fer això, dic, clar, sí, ja ho faré, no? I si tu estàs, bueno, la meva petita experiència, si tu estàs al Parlament de Catalunya i arriba un manament del Tribunal Constitucional que has de fer això, tu dius, oh, se siente, perquè nosaltres ens hem votat per fer una altra cosa, perquè això se'n torni allà on d'allà no ho ha portat i... El que passa és que també hem de mirar de trobar-hi un pas més, no? Perquè tenim el referent de l'exili, és cert, i l'exili ens dona moltes ales i ens dona molt ànim i molta força. Però necessitem, la gent necessita notar una certa estratègia continuadora d'aquesta feina que s'està fent a l'exterior. I com que l'interior està totalment desdibuixada perquè els partits polítics, tots ells, han baixat la guàrdia, uns per estratègia política, els altres per impotència i els altres segurament perquè van molt despistats, menys així, el cert és que la gent està mancada d'un referent concret de quina actuació ha de seguir i de quines mobilitzacions són les que corresponen, i si a més encara ens trobem que els qui tradicionalment a l'interior havien gestionat les mobilitzacions i ens havien mogut a la gent, també ens donen surts que no saps exactament per on tirar, perquè Òmnium està tenint un paper una mica desdibuixat del que inicialment era. L'Assemblea, per l'altra banda, estan passant-hi coses que la gent no acaba de comprendre, no? Clar, arriba un moment que la gent es queda sense referents i aquí hem de començar a analitzar la nostra, més enllà de la situació política i dels partits, i dels recursos que ens proporcioni aquesta desobediència que tu deies, Josep, aquí tenim un país que s'ha de construir, que s'ha de treballar i que arribarà un moment que de què ens servirà una república si no tenim país. I aquest és una mica també un plantejament que val la pena que ens anem fent. És a dir, tenim la gent desarbolada, tenim la gent desmotivada, per l'autoestima, no tenim cap capacitat de mobilitzar. Ara parles per els que no hi són. Sí, és clar. Però és en general, i això ho patiu i veiem. Per altra banda, tenim un país que no sabem cap on anirem d'aquí els propers 20 o 30 anys. I per altra banda tenim un altre problema que és patent, que és una manca de lideratge. No solament polític, de tot ordre, eh? Una manca de lideratge cultural, de lideratge polític, però també de lideratge econòmic. No tenim empreses capdavanteres que, més enllà de grífols, per dir-ho d'alguna manera, per posar-ho. Perquè totes les altres se les han anat quedant els espanyols. No, i és perquè el problema que tenim, que és el problema que té el governat actual, és que
tots ens hem cregut que no hi ha cap solució que no sigui la independència. Per tant, si tens uns senyors al davant administrant el país, governar seria dir massa. Jo crec que l'administren o el gestionen. Si al capdavant tens gent que administra el país que ni tan sols presenta recursos d'inconstitucionalitat, ni tan sols defensa les seves competències, per una raó molt clara, no tinc dubtes que el motiu pel qual no defensen les institucions contra les agressions de l'Estat és perquè si tu ara dius que l'Estat t'està negant els recursos, t'està vulnerant les competències, t'està passant per sobre, tothom sap quina és la resposta. La resposta és fer la independència. I si tu no vols fer la independència, no et queixes. No. És a dir, al final, tu mateix, en el moment que has dit que vols aparcar la independència, també has d'aparcar tota la reivindicació. Sí. Perquè si no, fas el ridícul. T'estàs posant en evidència. Si tu, si ara, per això no fan mai escarafalls, veieu, tots els consellers de la Generalitat actual estan allí per administrar la cosa i no fer gaire soroll, perquè clar, a la mínima que aixeques una mica la veu, algú et dirà, us hem votat per fer la independència, de què us queixeu? Per tant, no ho fan, no es queixen. És la dinàmica perversa en la que ens han situat ara. Bueno, hi ha coses que també es fan bé, eh? A mi em va encantar l'altre dia quan va venir el rei d'Espanya, ens van plantar allà a la porta a cremar fotos amb la seva, no? A la porta, a la cara seva, a cremar fotos, perquè a més és una desobediència civil fantàstica, perquè el Codi Penal espanyol diu que això és delicte i el Tribunal Europeu de Drets Humans diu que no. Per tant, és una cosa que l'hem de practicar cada dia que vingui el rei. Tots. No cal que vingui per cremar. No, però és a dir, i banderes, i cremar banderes també. Cremar banderes, perquè ja heu vist darrerament que tocar la bandera els posa molt nerviós. Sí, sí, sí. I per tant, escolta'm, jo, no sé, la pròxima vegada que hi hagi una ocasió, anem allà i no, t'hi apuntes tu, Pere. Escolta'm, jo que em van absoldre del meu judici, ara... Sí, però tu sempre necessites alguna cosa. Sí, jo ara no tinc cap... Ara no tens que desobeir. Ara no tinc cap causa, no la buscaré. A veure si s'atreveixen. A l'ANC no consta que ningú els hagi causat per... Ja ho van buscar, per cremar banderes, per cremar retrats del rei i tot això. Però a mi m'encantaria que m'obrissin una causa per cremar un retrat del rei o una bandera espanyola. I això ara pot semblar frívol, però no ho és, perquè al final la desobediència civil és la vacuna contra la por. Perquè és dir, no?, el que deia abans dels 15.000 joves, si tu tens 15.000 joves desobeint i plantant-se davant els jutges demostrant, no dient, demostrant que no els tenen por, tot el país entra en nota d'això. Això es transmet. La por s'encomana, i la valentia també. Per tant, ara necessitem encomanar la valentia. Hem de trobar aquest punt d'inflexió que deixi, d'alguna manera... No les pors, perquè jo em sembla que la por no la té ningú. El que té, realment, manca de motivació. I que la gent... Però allà dalt sí que n'hi ha la por. Sí, però no sé això de la gent. La gent necessita això, a dir, bueno... Tothom té ganes de passar l'acció, tothom té ganes de mobilitzar-se, tothom té ganes de cremar fotos del rei, la gent en té ganes. És més, jo penso que la gent en té una necessitat terapèutica de fer coses d'aquestes. El que passa és que necessitem excuses per poder fer aquestes coses. Algú ens ha de donar raons per mobilitzar-nos seriosament. No fer simplement... Hem de fer coses que molestin, no? Però per fer coses que molestin, que molestin el sistema i molestin a tota aquesta gent, que òbviament, entre dintre de la més estricta pau i ordre, per dir-ho d'alguna manera, però clar, necessitem punts d'ignició de tot aquest moviment, perquè en aquests moments
tots estem entomant i estem esperant, la gent, la que està aquí, la que no està aquí, que passi alguna cosa que els permeti mobilitzar-se, que els obligui a sortir novament al carrer. Perquè quan tornem a tindre l'ESCA, això es tornarà a encendre, però necessitem l'ESCA. El que passa és que la gent encara no té clar quina serà l'ESCA. Que detinguin el president, que tornin a posar a la presó la secció, la sala tercera, perdó, la sala quarta del Suprem revoqui els indults i els torni a posar a la presó, que passarà. Jo penso que passarà. Jo també ho pensava, però ara penses... Però és una mica el que has dit abans, no els hi convé tindre la gent a dintre. Bé, els hi penses que els hi funciona millor l'amenaça de poder-los tancar? Que sí, perquè una vegada que ja ho has fet... Ara ja no tens... Ja tens la reacció de la gent. Però jo crec que aquest recurs fa molt de temps que està al calaix. Sí. Jo crec que els hi agrada tenir-lo al calaix. És com totes les causes aquestes dels represaliats, que les van allargant, perquè la pena d'estar pendent durant anys i anys i anys que pots tornar a la presó, és més bèstia. És més bèstia que estar-hi. És més limitador que no pas estar-hi. És a dir, també hem de tenir pensat que ells volen tenir segrestat el país sencer. Ells no volen tenir 3 persones de la presó, o 10, o 15, o 20, o els que siguin. Ells volen fer el més eficaç per tenir-nos tots segrestats. I en aquests moments jo crec que tenen la sensació que l'estatu quo és l'equilibri perfecte per ells. I nosaltres el podem rompre molt fàcilment. Aquesta és la... Jo em sembla que tenen una certa intranquil·litat. O sigui, aparentment hi ha una certa serenitat i una certa calma, però jo penso que en el fons estan espantats. Sí. Estan potser més espantats. I saps quin problema tenen? Que és que tot aquest joc dels segrestos i els rescats i les promeses d'indults futurs a canvi que jo mantingui el poder, clar, això vol dir... Això és l'estratègia d'en Pedro Sánchez per perpetuar-se en el poder. I clar, això a la dreta espanyola, a la dreta que està a la dreta del PSOE, diguéssim, no? A la dreta més dreta que el PSOE. Això els posa molt nerviosos, perquè veuen que aquesta absència de conflicte... Ha caigut a la trampa. Aquesta absència de conflicte perpetua en Pedro Sánchez allà. Sí, perquè no tenen la necessitat d'alimentar el monstre. El monstre és Catalunya. Per tant, l'enemic català sempre els hi ha vingut resolent tots els problemes, a la dreta espanyola. Sí, i veuen que la cosa va bé. Des del punt de vista espanyol, la cosa va bé, però des del punt de vista dels seus interessos i dels seus butxaques, no tant. I això també els té tots una mica tensionats. Jo que trobes que obrim el dial cap a lliga, que ja hem dit unes quantes coses provocadores i a veure si algú s'hi apunta. A veure si algú s'hi apunta. Si no ve la Guàrdia Civil és que l'hem desobeït. Gràcies. Veiem, jo tinc 3 cosetes que m'agradaria que m'aclarissin. La primera, el que va fer vostè al jutjat, marxant i deixant-lo allà, va ser fantàstic, va ser fantàstic. El que no entenc és perquè l'1 d'octubre tots els que estaven allí sent processats no van fer el mateix i es van aginollar allí a fer la pantomima que ells volien. Van donar crèdit amb aquell judici que no podia ser. Aquesta és una cosa. Pere, si ara fem una altra protesta pacífica i torno a anar a la Jonquera, me poden engarjolar? I tercera, és impossible que hi hagi eleccions autonòmiques ben aviat. És molt possible. Llavors, jo sincerament no sé en qui votar. No sé en qui votar. I abans de quedar-me a casa, demano a l'ANC, a Acord per la Independència i al Consell, que unifiquin forces i facin la llista cívica. A veure, jo ara vull treure un mèrit, el meu era fàcil perquè jo no em jugava a presó. Hi havia gent que estava a la presó i per tant tenia les necessitats psicològiques i les necessitats
de tot ordre de sortir de la presó. Jo no tenia aquesta necessitat de sortir de la presó. A mi, jo tenia l'amenaça d'una inhabilitació. D'una inhabilitació de 20 mesos per una categoria de càrrecs polítics que no en tenen cap i que no m'interessa. I per tant, diguéssim, el càstig era, en realitat, eren 30.000 euros de multa. La inhabilitació era indiferent perquè m'inhabilitaven per càrrec polític i no en tenen cap ni en vull cap. I el, per tant, és una sentència passada per aigua, no? Paper mullat. I l'altre era una multa de 30.000 euros, que, bueno, 30.000 euros, el sou de vicepresident del Parlament m'ha donat per fer 30.000 euros en 3 anys. Per tant, escolti, jo, quan vaig agafar el càrrec, ja sabia que hauria de passar pels jutjats. El que m'ha sorprès és que no hi ha passat fins que havia deixat el càrrec. Perquè varen fer coses... T'han regalat 30.000 euros, aquest any. Sí, els donava per amortitzats, aquests 30.000 euros. Per tant, és més fàcil. Ara, jo segueix pensant que la lliçó s'ha d'aprendre, que és que plantant cara i no demanant perdó tens més possibilitats de sortir bé que fent el contrari. És a dir, perquè nosaltres ens van absoldre. No és que jo... Clar, és a dir, quan jo vaig dir més igual que m'inhabilitin, més igual que em posin una multa, i jo em plantaré aquí i els enviaré passets, vaig fer el que feien, no vaig inventar, no, vaig fer el que feien els joves insubmisos, que és, faci el que vulgui, a mi m'és igual, a vostè, a mi el que m'importa és la dignitat de no fer el que vostès em volen obligar a fer. I per tant, que em posin la presó que m'inhabilitin, facin el que vulguin, jo ja he guanyat. I després, quan tu fas això, els insubmisos també passaven, la meitat dels insubmisos no els absolien. I tu deies, però si el codi penal diu que és delicte, com poden absoldre'ls? Doncs perquè no servia per res tancar-los la presó. Llavors, per què es van prestar amb aquella pantomina? Perquè estaven a la presó i tenien l'urgència de sortir-ne. I perquè els havien promès que només estarien 4 dies si es portaven bé. És que al final, a veure, és que jo no m'estic inventant res. És a dir, un senyor que es diu Sergi Sol va explicar que ell havia aconsellat, en Sergi Sol, que va ser insubmís i que va estar un parell de setmanes a la presó per insubmissió, li va explicar a en Junqueras, i això suposo que tots ho heu llegit, però recordem-ho, en Sergi Sol va explicar que ell li va dir a en Junqueras que no se'n anés a l'exili, que es quedàs aquí, que se'n anés a la presó si calia, que hi estaria un parell de setmanes, i després quan sortís seria el rei del Mambo, seria l'heroi nacional. I això és exactament la raó per la qual es van deixar atrapar dins de la roda de la presó. I quan tu estàs a la presó et deixen sortir no quan tu t'interessa, sinó quan a ells els interessa. Perquè no és cap mèrit, això s'ha de dir amb totes les paraules, amb tots els respectes i amb tota l'empatia humana perquè hi ha patit presó. Però sortir, no? És a dir, quan tu ets un hostatge, que el segrestador t'alliberi perquè ha cobrat el rescat no és cap victòria. No, a veure, i a més també és humà voler-se defensar i intentar... Les persones malaltes que estan desnociades s'aferren a qualsevol cosa. I aquí estem davant d'una situació psicològica que val la pena que tinguem en compte aquesta gent. Es van enfrontar amb penes molt bèsties i, per tant, van creure's que defensant-se d'aquella manera potser se'ls hi seria més tou. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo personalment no crec que els tinguem que retreure res. El que sí que els podem retreure és que, tot i haver fet això, vulguin seguir liderant la nostra societat. Aquest és un altre debat en el que jo ja m'hi pronuncio bé clarament. Penso que és un error confiar en persones que han estat segrestades les directrius polítiques del nostre país. Jo recordo una imatge magnífica, el president del tribunal, quan tu marxaves, senyor Costa, senyor Costa, i tu fotent el camp. És una imatge magnífica. No sé si ho recordo. Jo aquí, ara t'ho dic, que hi vaig guanyar 30.000 euros, no hi vaig guanyar més.
perquè... No, vas estudiar els advocats, no sé. Vaig estudiar els advocats, també és veritat. Els procuradors no, però no sé per què serveixen encara, però... No, hi havia algun, eh? I jo quan vaig fer això, jo no, només havia fet el raconet per pagar la multa de la sentència, havia fet el raconet per pagar la multa per anar-me'n del judici. Estava convençut de que em posarien una multa, em farien una denúncia disciplinària en el Col·legi d'Advocats. Jo estava segur que ho faria, això. I el Col·legi d'Advocats t'haguessin empurat, segur. Sí, però clar, jo me n'anava amb la idea de que em posarien 3.000 euros més de multa al Col·legi d'Advocats per una falsa disciplinària, per una desconsideració cap al tribunal, una falta disciplinària, i clar, en comptes de denunciar-me al Col·legi d'Advocats i posar-me una multa per anar-me, és senyor Costa Torni, senyor Costa Torni. Sí, sí, sí. Doncs clar, al final ja és encara millor que... Raimon, has fet un altre, sí, un altre tema, que parlaves del nostre Junquera. Mira, tornem una altra vegada a on érem, diguem. Estem a la subjectivitat de la interpretació de la norma. Si aquells qui consideren que una acció tipus de la Junquera pot ser intimidatòria o pot representar un acte violent que pugui posar en risc la pau social, per dir-ho d'una manera, em puraria. Però clar, és una mica el que deia el Josep. Una cosa és fer-ho amb 2 o 3 o 5 persones i una altra cosa és fer-ho amb 200. No tenen capacitat, i per això van arxivar, eh? O sigui, l'arxiu de la Junquera ha vingut per això, perquè no tenen capacitat de gestionar un procediment oral amb més de 200 persones, amb 200 advocades i advocats, amb l'enrenou mediàtic que això els representa. Això no ho podrien suportar. No ho podrien suportar mediàticament. Vull dir, perdoneu, vull dir, jo vaig ser dels primers que deia, us imagineu la Guàrdia Civil entrant als col·legis electorals i pagant la gent prenent-les? I tothom deia, no, si ho fan, bueno, sí, són capaços. I d'això també en són capaços. Però cada vegada en són menys capaços de fer segons quines animalades. I processar i tirar endavant un judici de més de 200 persones no tenen nassos en aquests moments de fer. Deixa'm afegir una cosa. Jo sóc advocat i la meva experiència em diu que no apliquen la llei. És a dir, jo, de tot el que ha passat en els últims 5 anys, en termes repressius, la meva conclusió és que amb la llei a la mà, amb la jurisprudència a la mà, no s'explica res. I, en canvi, si tu apliques el manual del segrestador, ho entens tot. Tot. Entens el que va passar el 5 de desembre del 17, quan van deixar sortir uns presos, se'n van quedar uns altres, l'endemà les eleccions van citar més gent a declarar, després els van aixecar d'això, després van empresonar-ne uns altres, després van anar per aquí, s'entén tot. Després en Forn, que volia sortir, no el deixaven sortir, que renunciava a l'escó per poder sortir, els que havien deixat l'escó que no estaven a la presó, els absolen alguns, és a dir, no hi ha absolutament cap raó jurídica per la qual en Carles Mundó fos condemnat per desobediència i en Dolors Bassa fos condemnada per sedició i malversació. No hi ha cap, ni una. L'única raó és perquè des del punt de vista del segrestador li funcionava agafar aquest hostatge, deixar aquell, és a dir, a veure, en Mundó era l'hostatge bo. Per tant, com que va fer la feina... Sabies que és l'hostatge bo. Ja s'ha vist, però a més, com que va fer la feina de mediar amb els de fora perquè pagassin el rescat, van premiar-lo. És a dir, tot s'entén amb el manual del segrestador. No s'entén res amb la llei de mà. Per tant, quan hi hagi una nova Junquera, una altra Junquera, tancaran gent a la presó. Tancaran gent a la presó si volen hostatges en aquell moment i si no els hi convé tenir hostatges en aquell moment, no. I la llista cívica, jo sempre dic que, ho he dit alguna vegada, que uns periodistes ho varen dir, la llista cívica és obrir una botiga
i ara mateix el que necessitem és convèncer la gent de que el producte és interessant de comprar-lo, perquè encara no hi ha clients per l'oficina, però... Hem de convèncer la gent de que el cotxe funciona abans d'obrir la via. S'han de generar les condicions perquè hi hagi una prou pressió social perquè sigui imprescindible. Exacte. Posar el carro davant dels cavalls no ens funciona. O sigui, hem de fer-ho al revés. Aquí hi ha una llista cívica, hem de generar pressió social i al carrer i davant dels partits polítics perquè es vegin amb la necessitat. Avui tenim, no m'ho vull extendre a posar el dit als ulls, el dit a l'ull als partits polítics, però no teniu tots plegats una mica la sensació de que els partits polítics independentistes eren independentistes quan la gent al carrer era independentista i ara que ja no hi ha la gent al carrer, ja no cal que ho sigui? Doncs és exactament el mateix. Una llista, hem de fer exactament el mateix. Si volem que hi hagi una llista cívica, generem-li la necessitat i la preocupació de que la seva única subsistència com a polítics és a través d'una llista cívica. Si no, estan a la glòria. Vull dir, com pretenem que els que estan a dalt de cavall baixin del cavall perquè hi pugi un altre? No, s'han d'alinear. Gent nova. Però s'han de generar les condicions perquè això es pugui. El que volia dir és que la batalla es guanya primer al carrer i després votant. És a dir, votar són 5 minuts o menys un dia cada 4 anys. I la feina és des d'avui fins al dia de votar, hem de dedicar-hi més de 5 minuts cada dia abans del dia de votar. Crear les condicions i les batalles polítiques es guanyen primer al carrer i després es traslladen a les urnes. Si volem començar guanyant-ho a les urnes sense haver fet la feina al carrer, és començar la casa per la teulada, és la sensació que jo tinc. Okay? Però, compte, que ho hem de guanyar, és a dir, ho hem de guanyar al carrer i després a les urnes. Però no estic dient que hàgim de renunciar a guanyar les urnes, estic dient que hem de començar la feina pels fonaments que són al carrer. Molt bé. Em sent bé? És possible que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea o el Tribunal General inhabiliti per uns anys o a perpetuïtat algun jutjat o magistrat espanyol per les barrabassades que fan? Una. I dos. Pot ser que el Tribunal General de la Unió Europea, a partir de l'aplicació legal del 155, carregant-se la legalitat d'aquí, invalidi totes les eleccions posteriors i restitueixi el govern que hi havia l'octubre del 17? Moltes gràcies. La resposta curta és que no. Sí, a les dues. Bàsicament perquè l'estat espanyol és un estat sobirà i els seus jutges són agents, autoritats d'un estat sobirà i tenen immunitat de jurisdicció davant qualsevol altre tribunal, inclosos els tribunals internacionals. Només el Tribunal Penal Internacional amb un supòsit de genocidi i crims de contra la humanitat, etcètera, etcètera, podria parlar d'això i no està. I no hi estarem mai. I el tema del 155, el problema és que també això afecta a l'ordre constitucional espanyol i els tribunals internacionals no jutgen l'ordre constitucional, jutgen situacions que tenen a veure amb ciutadans en relació als drets que els hi protegeix la Unió Europea. No és possible que hi hagi cap resolució ni europea ni de cap ordre que restitueixi el president Puigdemont a la presidència de la Generalitat, si aquesta era en definitiva la pregunta. Haurà de tornar-se a presentar amb les eleccions. Digues. Això és estrictament cert, és a dir, no el restituiran directament. El que sí que hi ha és que van declarar la il·legalitat. Els tribunals internacionals, en concret el Comitè de Drets Humans, pot perfectament condemnar l'estat espanyol per haver vulnerat els drets del president Puigdemont a ser restituït. Això sí, de fet això, si ara diéssiu això, jo crec que això pot passar, és probable que passi i és probable que passi molt aviat.
però la preocupació fer generar això a Espanya és més aviat tendent a zero. Això serveix per la nostra... Això és el nostre aliment espiritual, però no té cap efectivitat amb mi pare. Bueno, ara no ho sé, jo no... encara no he tingut aquesta conversa amb el president Puigdemont, però jo crec que si el Comitè de Drets Humans diu que el bloqueig de la seva investidura va ser il·legal, que es van vulnerar els seus drets i els nostres drets impedint la seva restitució, la resposta política en això és tornar-se a presentar per ser restituït. És que, però això he dit, que si vol tornar a ser, no haurà de presentar-se. Però a Polònia ja li han fotut unes costes econòmiques perquè els seus jutges no funcionen com cal. A Polònia hi ha unes cartades econòmiques bestials, unes multes diàries bestials. Correcte, això pot fer, però això no és el que ens heu preguntat. No, ja té una mica, no? Una mica, però té. Però això ho poden fer quan hi ha una deficiència sistèmica generalitzada de tot el règim, de tot l'estat polonès. I Espanya és un estat que funciona perfectament pels espanyols. No, no, escolteu-me el que he dit. Els tribunals espanyols funcionen perfectament pels espanyols. Sí, sí, he dit exactament el que he dit. I tots se'ns heu entès. Per això és tan important la definició del grup objectivament identificable, perquè abans la teoria era que el de Polònia només es podia fer quan la deficiència és generalitzada per tothom, però quan Espanya funciona bé pels espanyols, que són la majoria de la població, no aplica la mateixa llei que Polònia. I llavors, quan el Tribunal de Justícia diu, ep, si hi ha un grup objectivament diferent de la majoria, aleshores parlem. Hi havia una noia aquí a darrere? Volia preguntar-me, segur. Volia preguntar-me, vostè. A mi no sé, voler-hi. Ah, no se'l mossegui. No, nosaltres no se'l mossegat gaire. A veure, és que tot el que estem aquí exposant i dient em sembla una cosa també una mica que ens preocupem, que és cert, s'ha de preocupar pel que faran els altres o el que estan fent els altres, però no mereixem una mica d'autocrítica del que estem fent, no del que vam fer, si ho vam fer bé, si ho fem malament i tot això, sinó autocrítica del que està fent avui en dia el govern. Què estem fent els altres? A veure, què és el que està passant? Perquè és que avui en dia, vale, molt bé, el govern està fent d'administració, com aquí qui diu, i sembla perfecte, però és que no hi ha cap moviment, no hi ha res. Inclús els polítics, vull dir, és que res de res. Vull dir, és que fem moltes conjectures del que podrà ser, del que no serà, del que va ser. Fora això d'aquí, nosaltres, què estem fent avui en dia? Què està fent la Generalitat de Catalunya? Per tot el que és el poble. Punto número 1, punto número 2. Això que deies que primer el anar a votar, primer hem de pensar i després quan tots d'això anem a votar i després es guanya? Absolutament no. No. Per què? Quan tots estàvem d'acord amb tot el que és el ciutadà, anava a les manifestacions, anava a tope i anem, com diuen allà, a tope i després i anem a votar i votem i si no votàvem uns, votàvem els altres, però tots anàvem a una. Què va passar aquí? Els polítics no es van comportar com es havien de comportar, punto. I ara la gent, molta, estem a part de desil·lusionada, enfrontada i coses d'aquestes. Gent que havíem sigut sempre d'un partit o d'un d'allò, o que creien amb les seves lleis, o com ho portaven fins ara. Però ara és totalment una cosa esborronant. Vull dir que no té sentit això d'aquí. I que un ens vulguem animar i tot això, i tinguem que ser la gent del carrer que s'animem uns als altres perquè els polítics no responen i no fan res. No, però s'ha d'anar donant espalmadetes a l'esquena per dir, vinga, anem-hi, si els altres al davant no fan res
ni tenen l'iniciativa de res, ni tenen, ni tenim un lideratge, perquè ara l'únic que hi ha és que els que encara pensem que el Puigdemont pot vindre d'allò, i és com una referència, però si no hi hagués el Puigdemont, això fa. Sí, això que m'ha mossegat la llengua. Sí, però no, home, és que ningú s'ha de mossegar la llengua. Jo crec que això sí. Sí. Això ho heu de dir, no, no us ho heu de callar. Ara jo, la reflexió que us faig, quina és la meva anàlisi? Jo crec que l'independentisme, els que som aquí majoritàriament, jo crec que pràcticament suposo que tots, som a l'oposició. El govern que hi ha a la Generalitat no són els nostres. Nosaltres estem a l'oposició d'aquest govern i hem d'actuar amb la mentalitat, amb les estratègies i amb el pensament d'estar a l'oposició. Perquè els hem de fotre fora, els hem de canviar, perquè, no, perquè ens han fallat, perquè no fan la feina. Doncs no hi arribarem mai. Ah, no? No. Escolti'm, un moment, que quan tot això va començar, en Quim Nadal ja era conseller també. És a dir, que quan, el 2009, quan va començar tota l'embranzida cap a la independència, teníem un governat igual que ara, el mateix, amb en Quim Nadal també, i teníem un tripartit que no feia res per la independència, que, i està, ara està molt millor que aleshores, perquè aleshores no hi havia una majoria a favor de la independència en aquest país. El 2009 vàrem començar sense polítics i sense país, perquè el país estava en una altra òrbita completament, que no era una majoria independentista que cada vegada que hi ha eleccions es manifesta. Per tant, està molt millor que quan vàrem començar, però encara que a la Generalitat estava exactament igual. Però les bases del país estan molt més fortes. I per tant, el que hem de fer és canviar el govern i canviar els polítics que no facin la feina, i ja està. I això es fa de la mateixa manera que ho vàrem fer aleshores. Aleshores, quan no teníem cap partit i ni teníem cap govern ni teníem res que estigués per la feina, què vàrem fer? Canviar-los tots. Perquè, si us hi heu fixat, des del 2009 fins al 2017 els vàrem canviar tots. O no? Passar la llista dels que hi havia el 2009 i dels que hi havia el 2017. L'únic que hi havia, que era un simple diputat ras, és el president Puigdemont. El 2009 era un diputat ras i el 2017 era el president, però ningú més. Per tant, ja ho hem fet, de canviar-los a tots. I com ho hem fet? Fent la feina, nosaltres, d'oposició. Evidentment, el governet aquell que hi havia aleshores amb el Montilla, el varen fer caure, el primer que varen fer, escolta, si volem la independència, què és el primer que hem de fer? Fer caure aquest govern. I han fet caure mig. Tampoc no ens tirem pedres al nostre terrat, la nostra força hi és, que l'11 de setembre varen fer caure mig govern. Ara només ens en queda mig per tombar. No, no està bastant mal, com deia aquell. Però el problema és qui n'hi posarem. És que no hi ha lideratge. Qui posarem? Ja sortirà sortint. Escolti'm, ara, els líders que hi havia el 2017, el 2009 no els coneixíem encara. Però ara, la majoria varen sortir de picar pedra. És d'on surten els líders, de fer feina. Hem de posar la roda en marxa, que la tenim aturada. Però no, això no es condueix des de dalt, es condueix des de baix. Però jo crec que el poble no ha fallat gaires vegades, eh? No, fallat. Des de baix, El que passa és que hem de deixar, o sigui, fins ara ens havíem acostumat, com que havia anat bé i els polítics havien entomat la nostra embranzida, durant una època seguíem les seves directrius. Ara ells han desaparegut i han deixat el carro, i el carro va sol. El que hem de fer una altra vegada és empoderar-nos del carro i tornar a tirar nosaltres del carro. I ja sortiran lideratges, com diu el Josep. Ja sortiran. Si sense voler ens surten de lideratges. El que hem de fer és generar les dinàmiques necessàries perquè ens surtin de lideratges. Si no fotem res, no ens surten de líders. El que hem de fer és fer sarau, protestar, ser ferms en els nostres convenciments. Amb el tema del català, per exemple, és un tema molt clar. Estem reculant amb el català, però no perquè ens facin recular, perquè reculem nosaltres. Doncs amb això és igual. Siguem irreductibles amb aquesta qüestió. Vull dir, tornem a fer de gals allà a la Bretanya i que no puguin amb nosaltres. Això és fàcil fer-ho. El que passa és que esperem tots plegats que hi hagin ocasions i que hi hagin fets que motivin la mobilització de la gent. I moltes vegades no ho necessitem. Simplement tenint actituds personals i col·lectives fermes fas molta més feina a vegades que fent soroll.
I és això el que hem de mirar d'anar fent. Vull dir, l'altre dia potser parlàvem també aquí a la Canonja, hem de tornar a mirar de posar-nos en les organitzacions veïnals, sindicals, de tot ordre, i fer pressió, i no deixar que ens ocupin els espais, perquè hem marxat, hem deixat tot aquell espai buit i l'estan omplint ells. Això és el que no podem fer. Els estem entregant la gestió de les entitats, dels sindicats, de les associacions de veïns. Tornem a ocupar els llocs de responsabilitat des d'on es pot fer pressió, des d'on es pot tocar els nassos al polític. Perquè, insisteixo, hem fet una retirada general. I això, aquests espais no es queden sense gent endavant. L'omple, hi ha algú qui l'omple. I en aquests moments l'estan ocupant, o sigui, posarem un exemple tonto, eh? Vull dir, estan amenaçant que ara el mes que ve hi haurà una vaga a Tarragona de la brossa, no? I és el propi Vinyuales, és el candidat socialista, el que està instigant el sindicat, que són seus, però... Bueno, si el futur alcalde de Tarragona s'ha de valdre d'omplir de merda la ciutat per aconseguir ser alcalde, vol dir que aquí està passant alguna cosa. Ens estem deixant. No ens deixem ocupar els espais de poder, o si no de poder, d'influir o d'influència en la nostra societat. Tornem-nos-ho a ocupar. Si vam ser alguna cosa, va ser per això. Perquè quan algú apretava el botó de reunir-se no sé on, els 3, 4, 5 persones que estaven al comandament d'aquella entitat anaven amb una estelada, no anaven amb una bandera espanyola. I ara el que està passant és al revés. Per tant, aquí sí que tenim una responsabilitat. Aquesta autocrítica també l'hem de fer. Perquè és cert que hem de ser molt exigents amb els polítics perquè l'han fet de l'alçada d'un campanar. I perquè fins i tot ens han traït i perquè, a més, han desmotivat i han desmobilitzat a la nostra societat. Però nosaltres ens hem deixat desmobilitzar-nos, també. I si no ens animem nosaltres mateixos i som nosaltres mateixos els que agafem la bandera, agafem el fusell del que ha caigut i seguim tirant endavant, no tenim res a parlar. Jo, això és un cercle. No, jo, la meva opinió, i jo, acceptar que no és infal·lible i que puc no tenir raó, però la meva idea és que perquè això torni a rotllar, primer hem d'arreglar el carrer i després cauran els polítics. Si hem d'esperar que caiguin els polítics per arreglar el carrer, no començarà a rotllar de l'hora mai. Jo crec sincerament que cadascú de nosaltres tenim una feina important. Quan fa que no veiem als carrers la parada de l'ANC? Fa molt de temps que no la veiem. Cadascú de nosaltres hauria de parlar amb la seva territorial i dir, senyors, hem de ser al carrer una altra vegada. El carrer ha de tornar a ser nostre. I tornem-hi. Crec que jo. Qui més? Jo crec que hi ha una cosa que podria canviar tot, i és que el tribunal... Sí, que el president Puigdemont tingués una sentència favorable que es pogués presentar unes eleccions i que crec que arrasaria. Llavors, d'una banda, estaria en el camí que assenyala vostè, que penso que sí que els seguiria, però la pregunta és, el deixaran que es presenti o li tallaran més ales abans perquè això no pugui passar? Si fos per desig, ja no s'hauria presentat l'altra vegada, diguéssim, no? És a dir, ja ho van intentar impedir que... Bueno, primer el van impedir que fos investit i després van intentar impedir que es pogués presentar a les eleccions europees. Que ho intentaran impedir, segur. Que ho aconseguiran? No ho sabem. Si nosaltres el que fèiem és asseure'ns a esperar a veure què passa, segurament passarà el pitjor. Si el que fem és prendre la iniciativa per fer que les coses passin en el sentit que ens convé i en el sentit positiu per nosaltres, és molt més probable que passi, no? És a dir, no tot és una qüestió de sort, és com aquell que deia que la sort ens agafi treballant, no? I el que hem de fer és nosaltres fer la feina. I al final, les institucions, és a dir, les nostres eleccions, les poden manipular fins a cert punt, eh?
Perquè tu pots dir, bueno, el president Puigdemont no el varen deixar investir el 30 de gener fa 5 anys. Però després vam ser nosaltres que vàrem renunciar a investir-lo. També podríem haver dit, no investirem ningú fins que deixeu d'investir a qui hem votat. Que ells volien investir els seus. Però al final ens haurien d'haver plantat, aquí vàrem fallar nosaltres, perquè en comptes de dir que no acceptaríem cap altre president que no fos el president Puigdemont, doncs molta gent es va dedicar a buscar alternatives i alguns tot hem de ser conscients de les coses que han anat malament. Sacrificar el president Puigdemont era part del rescat dels hostatges. És a dir, era el preu. Encara no és. El preu perquè els hostatges poguessin sortir de la presó, una part, no tota, era fer bondat, però una part era sacrificar el president Puigdemont. I això, em sap greu dir-ho, però els mateixos del seu propi partit hi van jugar. També volien pagar aquest preu. Si tu pagues el rescat, el segrestador guanya. No guanyes tu. Escolteu, en qualsevol cas, hi ha una xifra que no podem obviar ni la podem oblidar. Més de 2 milions de persones el 1 d'octubre van votar que volíem la independència. Si avui som capaços entre tots plegats de mobilitzar aquests 2 milions, és que no hi ha res a parlar, és que no hi ha qui pari. El que hem d'aconseguir és generar les condicions perquè aquesta gent es torni a mobilitzar i que tornin a creure la necessitat de que l'única possibilitat de subsistir és amb la independència. I aquest convenciment... És que tot pot. I tant. L'11 de setembre ens vàrem tornar a mobilitzar i vàrem fer creure mig govern. No oblidem les coses que hem fet després de tots els desastres que hem patit, després de 2 anys de pandèmia que ens han tingut tancats a casa, tornem a estar dempeus, hem tocat fons, la màquina torna a engegar i torna a funcionar. No estem en el pitjor moment de la nostra història recent. Les coses han començat a anar millor, ja hem tocat fons i la cosa comença a anar bé. I si una de les coses que ha de passar, perquè hem de tenir mentalitat d'oposició, és que hem de canviar el govern, escolti, fer caure mig govern és un èxit, només ens en queda mig perquè caure. El que passa és que tenen una bona falca, eh? L'actual govern té una bona falca. Bueno, jo crec que és tot propaganda. Sí, és tot propaganda. Però precisament perquè és tot propaganda, jo crec que ara se n'adonen els mitjans, no? Ara se n'adonen que en realitat tota la gent que li fa la cara a aquest governet no és d'esquerra, és del PSC. És a dir, ara els d'esquerra se n'adonaran que tota la gent que durant 5 anys els hi ha estat, diguéssim, no? Ja sabem per què. He anomenat el dimoni. Ha anomenat el PSC en aquest poble. És a dir, jo crec que ho vaig dir un dia amb aquests termes. És a dir, durant 5 anys hi ha hagut gent que li ha estat, diguéssim, menjant l'orella, que es diu, no sé si és correcte això en català, però ja m'enteneu, en els d'esquerra dient-los: si trenqueu amb els dolents i sacrificau el president i renunciau a l'1 d'octubre, tot seran flors i violes, tindreu l'hegemonia i tindreu, bueno, tindreu, com era allò dels... ara no em surt, el paradís, com ho veig? Les ories. Com li diuen? És que ara m'ha sortit la imatge aquesta dels màrtirs, no?, que quan els diuen que s'aniran al cel i estaran allà, estaran rodejats de donzelles. Sí. Bé, és igual, ja m'ho entès, no? És a dir, que els hi han estat menjant el cap, fent-los creure que si feien bondat
tot serien flors i violes i serien el rei del mambo. I ara arriba l'hora de la veritat i Esquerra ha fet això, ha trencat amb l'independentisme, ha posat consellers autonomistes i ha pactat amb el PSC i ara els estan segant l'herba davall dels peus i en 4 dies se'ls hauran cepillat. I per rucs, per haver-se cregut els caps de sirena, de que tots serien flors i violes si trencaven l'independentisme. I ara el que es trobaran és que en Pere Aragonès va ser investit president amb els vots independentistes. Si tenen una mínima dignitat, no hi haurà cap independentista que es plantegi tornar-lo a investir mai més. I, evidentment, el PSC no l'investirà. Per tant, aquest senyor és un cadàver polític. El problema és no tant el propi cadàver del Pere Aragonès, com d'alguna manera tota la... És a dir, tu abans ho has dit, no? Ens hem carregat mig govern. Ens hem carregat mig govern i era justament el govern que pretenia la continuació del règim autonomista, propi d'una manera. No? I per això dintre de Junts hi ha hagut aquesta, i encara hi és, aquesta, diguem, lluita interna que encara no s'ha definit i que a més s'ha ajornat amb el tema de la Laura Borràs, etc. No? Però és un tema latent que algun dia Junts haurà de resoldre i haurà de decidir. Esquerra no existeix perquè és molt més monolític des d'aquest punt de vista. Per què? Perquè Esquerra ha incorporat en els carrers polítics a tot bitxo que ha trobat en carrer. L'altre dia, de tota manera, Esquerra, fins i tot Esquerra, que sembla monolític, una xerrada que vaig coincidir amb en Joan Puig. Home, però Joan Puig justament no? Té de tot menys monolític aquest, eh? Sí, però en Joan Puig, que és el sector crític d'Esquerra, en Joan Puig és una persona que va pels puestos com a militant d'Esquerra demanant la dimissió d'en Junqueras i d'en Tardà. Sí, sí, sí. És una persona que diu, jo soc d'Esquerra, jo hi era abans que ells, i per tant que se'n vagin ells, no m'ho vull anar jo. I és una actitud digna, vull dir que... Però fèiem números i jo em vaig adonar, perquè no n'era conscient, que ell, quan, en aquest últim congrés, quan es va presentar per estar al Consell Nacional de l'Esquerra Republicana, va tenir més vots que la ponència política que es va aprovar amb aquestes tonteries del 55%, la via de Montenegro i tot això. És a dir, pensau-vos que un senyor que demana la dimissió de Junqueras va tenir més vots que la ponència política que estableix l'estratègia del partit. Per tant, no està molt mal, tampoc, en aquest perspectiva. No, el que passa és que al carrer la sensació que hi ha és que el govern està ben trebat, està consolidat, tira endavant el pressupost, governa cada dia, surt als mitjans de comunicació tenint tot controlat, i cada vegada la gent té la sensació que estem reculant més cap a posicions no autonomistes, fins i tot de recolzament de la posició de l'Estat. Ara faré una pregunta com a tarragoní. L'alcalde d'Esquerra Republicana de Tarragona repetirà el mes de maig com a alcalde? Sincerament, jo penso que no. En Ernest Maragall va guanyar les eleccions a Barcelona. En Rufián guanyarà les eleccions a Santa Coloma? No, però el problema no és sol. No, és que l'endemà de les eleccions municipals, tot això que estàs dient del govern d'Esquerra Republicana està caducat. En el sentit que entren en pànic. Sí, però no solament entren en pànic, sinó que tornarà a governar en les zones importants el Partit Socialista. Tarragona guanyarà no, i com a alcalde per pensar el Vigual. Clar. Esperem que no. No sabem qui era l'alcalde. El Batxalis Ballester, no? Bueno, escolta, mira, si vam fer l'octubre del PSC, ara no serà l'infern. El Vigual és bé de Ciutadans. Però el Vigual és dels Ciutadans. Sí, dels Ciutadans. Bueno, és que els Ciutadans venien del PSC. A veure, jo no vull defensar això. Aquí a la Canonja també tenen molts problemes perquè tenen un alcalde socialista fa molt temps. Aquests problemes ja els gestionarem quan els tanquem. No, però el que vull dir és que s'ha incorporat a govern tota una sèrie de gent que han fet d'estar a govern el seu mitjà de vida. I per tant estan molt confortables i per tant no faran res que pugui destorbar, com no ho feien els que ho eren de Junts, l'estabilitat de l'autonomisme en el que ens estem movent. Però hi ha una cosa que desestabilitza qualsevol govern,
que és quan els resultats no acompanyen. Ja, però no sé si... Quan les enquestes no acompanyen. Però no sé si unes eleccions locals seran suficients com perquè el Pere Aragonès convoqui eleccions. El Pere Aragonès no ho sap, però ja se li ha passat la data ideal de convocar les eleccions. I a partir d'ara és... A partir d'ara qui li marcarà la data dels presos és l'Illa. A partir d'ara tot és baixat. El problema és que ja no hi haurà unes persones que són independentistes al govern. Ja hi haurà votarà amb un altre partit, no votarà Esquerra, que on hi ha més independentistes. A veure, aquí ara pensem amb objectivitat i amb realisme. En unes eleccions democràtiques a Catalunya mai han guanyat els espanyolistes. Mai. Espera't. Ha passat mai. Espera't, com està ara. A veure. No. No, feia números de cap. Guanyar o aconseguir la presidència. Perdó? Guanyar o aconseguir la presidència, perquè guanyava, guanyar sempre a vegades. Exacte, el govern, parlava del govern. No hi haurà, jo crec que no hi haurà, el Parlament de Catalunya, si no hi va haver una majoria espanyolista el 21 de desembre del 2017, no hi serà mai. Això sí. Aconsello que seguissis el Vinyuades Bé, si no hi ha més preguntes, ho podem deixar aquí, o si n'hi ha alguna, tenim 5 minuts més. Moltes gràcies per la vostra assistència, ja que hi ha hagut un altre acte aquí a la Canonja, que ha coincidit amb la Carmen Folch, que dic, que ha vingut aquí amb Esquerra Republicana a fer un acte de les dones. I ha coincidit amb el dia i hora. Però què farem? Gràcies per la vostra presència. Esperem que un altre dia torneu a venir, que us hàgiu sentit. Ara farem, com que no cobren aquesta gent, els donarem un llibre a cada un, que és d'un autor d'aquí a la Canonja, que bé, els seus pares eren d'aquí a la Canonja, però van anar a viure fora, i ara doncs, fa llibres sobre la guerra principalment, i parla d'aquí a la Canonja, no sé, esperem que us agradi, i que no pugueu disfrutar. Moltes gràcies per la vostra assistència.